Bueno, si no n'hi ha més punts per urgència. Correcto, pasaríamos entonces a ruegos y preguntas. Grupo Popular, sobre pregs y preguntes. No n'hi ha pregs ni preguntes? No. Grup d'Esquerra. A veure, nosaltres tenim alguna pregunta, però crec que és més personal que li farem a Fernando. Bueno, pregunta no, són pregs d'algunes coses de trànsit i això. Algunes les hem parlat ja, sobretot per a millorar visibilitat en alguns llocs, perquè algú dia quasi algun accident. No ha arribat a passar, però ja he vist... Va passar a mi, o sigui que per això l'he vist, per culpa de no veure alguna cosa. I, bueno, parlarem, perquè parlar d'aquest tema així tampoc arreglem res. I només fer un prec. Demà ens ha arribat que és la inauguració de l'arxiu, veritat, a les 11:30. Pregar-vos que quan fem alguna inauguració que intentar que sigui a un altre horari, perquè la gent que treballem a aquesta hora... Si fora primera hora, última hora, encara, però a meitat del matí, doncs ni Mario ni jo podrem estar, ho sentim molt, no podrem anar a una inauguració important per al poble, perquè crec que és una cosa prou important per al poble. Des d'ací ens excusem, però en fi, l'excusa és la feina, i la nostra feina no podem deixar-la per anar a una inauguració, per molt que ens agradaria anar. Molt bé. Al final, poses l'hora que poses, sempre hi ha algú que no pot anar. Al final, també, quan intervenen altres institucions, com en aquest cas el Col·legi de Notaris, i ha de vindre el degà de Notaris des de València, es busquen hores també a les que es pugui facilitar el que puguen estar ací. I al final, això són els criteris. Som conscients que posem l'hora que posem, sempre n'hi ha una dificultat per part d'algú. A nosaltres també ens agradaria, i va ser objecte de debat entre nosaltres, veure com ubicàvem, quina hora, per a tractar que poguera vindre el màxim nombre de gent. Inclús, perquè ho sàpies, ens vam plantejar que haguera pogut ser així, que fos el dia del patró del poble, per allò de donar-li a lo millor més solemnitat i més facilitat perquè poguera vindre tot el món, donat que era festa local, però que si al final preteníem que vinguera també el degà de notaris, havia de buscar un poquet de consonància d'agendes, i que això ha sigut el motiu, en aquest cas en concret, pel qual s'ha fixat aquest dia. Ojalà que poguereu estar també, però bé, temps haurà en qualsevol cas perquè, i a mi així m'agradaria que tot el poble de Xixona, no només vosaltres, sinó tot el poble de Xixona, poguera, si no visitar, almenys conèixer i divulgar el contingut que hi ha allà en l'arxiu. Jo crec que el més important no és l'obra, sinó que les instal·lacions estan perquè es faci ús, perquè es divulgui tota aquesta informació, i en això continuarem treballant. En fi, això ha sigut la raó principal. Algun altre prec, alguna altra pregunta? Molt bé, doncs alça la sessió. Si algú del públic vol intervindre,